podcast musical de Time Out Barcelona. Benvinguts a Caps de Cartell, el podcast de música de Time Out, on tota la música que sona és en directe, i és així, perquè tenim treballant ara mateix a ple rendiment el nostre estimat Julen, amb el seu teclat colorit. Julen, com estàs? Què tal? Bona tarda, Míriam, molt bé. M'encanta que vagis tocant, vagis mirant i vagis parlant. A què faci falta aquí? És un superhome. Això és un podcast on descobrim els intríngulis de les carreres dels nostres convidats, els entrebancs que els han fet descarrilar-se fins al punt de decidir dedicar-se al món tan boig com és aquest de la música, les alegries que els ha portat a aconseguir el somni i fins i tot alguna anècdota passada de voltes d'aquelles que només la vida real et regala i només pots compartir en confiança, que és el que tenim aquí. Per fer la feina d'investigació en profunditat, comptem amb el cap de redacció de Time Out, Borja Dunyó. Borja, com estàs? Hola, molt bé. Fantàstic, estigueu bé, Per cert, és una cosa que no he valorat, però que sapigueu que la valoro molt. Gràcies. Que estigueu molt bé. I posant una mica d'ordre i de vegades desconcert, doncs aquí una servidora de vostès, Míriam Riau, que també estic molt bé, gràcies. Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. I avui ens acompanya un músic que la primera vegada que el vaig sentir vaig haver d'ajupir-me per recollir-me la mandíbula inferior, que em va caure a terra. És una veu que t'atravessa, que et remene per dins, que t'eleva la vibració i, per art de màgia, fa que les teves extremitats es moguin al ritme del que ell et canta, encara que no en tinguis de ritme. Avui no ens ajupirem, avui ens posarem dempeus per donar la molt benvinguda a Kelly Isaiah. Ja, man. Ja, man! Com estàs, Kelly? Molt bones, molt bé. Molt I bones. vosaltres que, ostres, m'ha donat ganes aquí de xerrar. cridar. No, perquè m'agrada aquesta intro. Aquesta intro està molt bé. Que Jo crec bé. que me l'haig d'incorporar als concerts. Sí, mentre Fantàstic. parles és com Déu, saps? Parlant mentre el Julen està tocant. Molt bé. Gràcies. Ho També. tens gravat, així que és una intro que et pots llançar abans de cada bolo. Sí, és que Claro. tenia ganes de cridar i dic, bueno, encara no m'han presentat, però Ara sí! La idea és com quan surts del camerino i vas arribant a l'escenari i vas sentint la gent al Exacte, públic cada cop cridant. s'acosta. Cada cop amb més volum, no? És la benvinguda. Ara tenim aquí el Borja Dunyó preparat per fer una intro molt més documentada, no? Per si hi ha algú que ens està escoltant que encara no sap, no té ben ubicat el Kelly Isaiah, doncs que ja no hi hagi lloc a dubte. Qui és aquest senyor? Doncs vinga, ell neix a Nigèria el 1993 i arriba de petit a Lleida, on anys més tard funda Coers, que és un grup de reggae fantàstic que durant 10 anys no para de tocar en festivals, en festes majors, grava 2 àlbums, un EP. L'últim àlbum és That Day, del 2020, i a més aquell mateix any guanya la 7ª edició de La Voz d'Antena 3, Brutal. on va tenir coaches com Alejandro Sanz i Laura Pausini, poca broma, però bueno, això després ja si vol ja ens ho explicarà. Vale? Però el motiu pel qual l'hem convidat a Caps de Cartell és el llançament de la seva carrera en solitari. De moment ja ha tret alguns singles com GG, Mantesma, Cuando salga el sol y te alejo de mí, i n'anirà traient fins a completar el que serà el seu primer àlbum. Mescla soul, pop, electrònica, amb lletres positives i tot amanit amb aquesta veu que no només fa caure la mandíbula inferior de la Míriam, sinó la de tots. Llavors, Kelly, molt benvingut. Jo la primera pregunta només pot ser aquesta, és d'on treus aquesta veuassa i quan vas descobrir que la tenies? Perquè això és com un superpoder, això és com tenir un superpoder, no? I quan descobreixes que, hòstia, jo puc fer això? Doncs moltes gràcies per tota aquesta intro, ho torno a dir, i gràcies per les paraules. Doncs la primera pregunta és una pregunta molt interessant. O sigui, normalment em pregunten d'on treus aquesta veu i ja està. Però has preguntat d'on trec la veu i com vaig saber que tenia aquesta veu, no? Doncs diguéssim que jo vinc de la disciplina gospel de l'església, he cantat tota la vida a l'església. A la meva comunitat negra, petita i fantàstica, és normal cantar. És normal, si no saps cantar, cantaràs igual. És normal tocar algun instrument i acompanyar a tota l'església i la comunitat i cantar. Doncs jo sabia que m'agradava cantar i sabia que cantava, però per mi no era res de l'altre món. Jo cantava i ja està.
fins als 18, pot ser, que vam fer les orles del segon de batxillerat, vaig fer cantar a tot l'institut, els pares, els profes, els alumnes, més de 500 persones a l'escenari gran de l'Auditori de Lleida, i vaig pensar, ostres, doncs potser això que faig a l'església, potser la gent de fora també els agradaria sentir-ho. I doncs, des d'aquell dia, doncs, vaig dir, quiero cantar. O sigui, vas començar, com dius, a l'església, és el començament clàssic dels cantants de soul, no? Que començaven cantant gospel a l'església de petits, no? I després es passaven al soul. Altres estils, sí. Com era aquesta església? Perquè entenc que vas començar a Nigèria, suposo que és cristiana, però de quina confessió, quin tipus de... Sí, evangèlica. Evangèlica. Sí, bueno, com era i com és, perquè segueixo anant-hi. Vaig cada diumenge a l'església sempre que pugui, no? I és quasi sempre, diguéssim que 95% sobre 100. I vaig cada diumenge, no només per cantar, sinó perquè jo crec firmament en Déu i és la manera de connectar amb ell i la meva família, la manera de connectar amb la meva comunitat, perquè sempre dic que també l'església per nosaltres també és com un lloc social, perquè és on ens sentim, doncs, recordem el nostre origen, no? I estem amb la nostra gent. Clar. I segueixo anar-hi, i res. Vaig començar a Nigèria quan era petit, no sé si ho saps. Bueno, jo ho has dit abans, vaig venir als 13 i per mi és una cosa normal. Clar. Però la música d'una església evangèlica és molt més divertida que d'una església catòlica, això estem d'acord, no? Jo he après a no dir això, a respectar que a cada lloc doncs, es practica les coses a la seva manera, però bueno, sí, tinc la sort de que si vaig a l'església no me'n vaig avorrir. Clar, les cançons que es canten a l'església normalment tenen sempre com aquest punt, no? de confort, d'abraçada, de motivació, no? Com aquesta vibra que d'alguna manera t'eleva, no? T'ajuda a tenir com aquesta confiança, vaja, amb Déu, aquesta fe, no? No sé si tu, és una cosa que les teves cançons moltes vegades em transmeten, no sé si és una cosa que busques. Crec que no ho busco, em neix. De fet, confessaré per primera vegada que he tingut pensaments sobre el que acabes de dir. Ara estic intentant fugir una mica del 100% dels meus sentiments en cada cançó. Crec que les meves cançons no estan fetes per tothom. Crec que hauria de simplificar una mica algunes coses perquè la gent... Perquè estiguessin fetes per tothom, una mica més. Per altres persones. Crec que molaria que també pogués abarcar altre tipus de públic. També. I això és una manera de protegir la teva intimitat? O sigui, guanyes dues coses, no? D'una manera protegeixes una mica més la teva intimitat i per l'altra arribes a més gent? Exacte. La primera, sobretot, perquè cada vegada... És que no m'avergonyeix res, la meva vida privada, la meva intimitat, no, és una cosa que m'agrada molt perquè em dona l'equilibri que tinc, no? Però sí que és veritat que cada vegada es queda més en expuesto, no? De la meva fe, el lloc on tinc aquesta tranquil·litat, aquesta pau, i cada vegada hi ha més gent que sembla que vol saber d'això i no sé si estic preparat, perquè no vull predicar un camí, no vull... tampoc... No m'importa que se me relacioni amb la música, però ja coneixes a les persones que són massa extremistes, anem d'un lloc cap a l'altre. És a dir, el dia que descobreixes un altre tipus de Kelly, vols experimentar, saber i indagar aquell tipus de Kelly, potser estàs una mica entrant en un terreny fràgil, on aquest artista és l'únic lloc on se sent diferent, ell mateix. I clar, obrir aquesta porta i que tothom sàpigui d'aquest camí comença a ser una mica raro per mi. Et molesta que et preguntem? No, per a res. De fet, m'agrada molt parlar d'això i també crec que una mica
defineix el que som com a persones, que som una mica bipolars, que avui volem una cosa, demà volem una altra cosa. O sigui, la llibertat de parlar sobre tot això és guai. I amb això no estic dient que tinc totes les respostes, la solució. Potser avui estic dient això i demà estic dient una altra cosa. Però és important per mi mencionar que és un tema important. I que, bueno, us dono les gràcies per donar-me l'oportunitat de parlar sobre això. Per favor, a tu. Jo et volia preguntar, Kelly, què us va portar a Catalunya, a tu i a la teva família? Aquesta pregunta crec que gairebé és per ma mare, però bueno, tens la sort que ho he parlat amb ella. T'ho ha explicat, no? Sí, perquè bueno, ma mare és una dona molt forta i recordo, avui l'està explicant, estant al TV3 amb una amiga nova que m'he fet avui i ens explicàvem la vida, no? M'ha fet recordar una mica com vaig créixer. El nen que s'ocupava es feia càrrec, del quiosc de casa, mentre ma mare estava a la botiga del mercat fent lo seu, i jo tenia temps per ser nen, per ser adult, per ser pare, perquè mon pare estava aquí a Europa. I doncs vam arribar al punt en què ma mare és una dona gloriosa per mi, és la meva imatge, ídol. I ma mare, amb 12 anys, em va preguntar: tu t'agradaria anar a Espanya a viure amb ton pare? Li vaig dir sí. Sí. L'any següent estàvem tots aquí, amb mon pare. Crec que mon pare feia plans per tornar a Nigèria a estar tots junts, però d'alguna manera li encaixava més que anéssim tots a viure amb ell aquí. I des de llavors aquesta és casa meva. Déu-n'hi-do. Clar, aquesta vida et porta que més enllà d'aquesta experiència vital doncs hi ha tota una sèrie d'idiomes que t'han acompanyat sempre, l'anglès, el francès, el pidgin, el català, el castellà. Tu has dit en algunes entrevistes que tu prefereixes cantar en anglès o en català, però vull saber per què. És a dir, és la sonoritat de les paraules? Primer de tot anglès, perquè és l'idioma que tinc més mamat per cantar, per construir, per crear. Després el català hi ha una cosa, em passa alguna cosa amb el català, és que no ho puc definir, no ho puc descriure, no ho puc explicar. Em passa una cosa amb el català que em connecta amb les paraules, no necessito dir moltes coses. És que, com si dic, i l'ampolla, sí, em connecta, no sé. Clar, és que et diu això el Kelly a Isaiah, i et diu l'ampolla d'aquesta manera, i clar, tampoc no necessito gaire coses més. No sé. És la fonètica, potser, no? Hi ha més vocals que en castellà, sí, no sé. No t'ho sabria explicar, jo sóc filòleg, però de la llengua anglesa, en català no, però bueno, és el meu idioma, el conec molt, però no sé, canto, jo crec que m'expresso millor, ara estic començant a abraçar, cantar en castellà, i ho estic fent amb tot l'amor del món, perquè jo quan intento fer una cosa vaig a mort, intento fer-ho bé, però és que amb el català no necessito anar a mort, o sigui, em neix. De fet, hi ha una cançó que vas treure, que és el Menteix-me, que justament barreja el català i barreja l'anglès, i m'agradaria que en parléssim un momentet d'aquesta cançó, perquè la trobo preciosa, és meravellosa. Concretament, jo estic aquí amb el piano, entre altres coses, perquè en aquest programa... Farem un trosset per explicar-li a la gent una sèrie de coses. I és que, clar, en aquest programa no posem música enllaunada, per tant, el que no podem posar la cançó, però sí que podem tocar un trosset. I una cosa que m'ha encantat d'aquesta cançó és que, en realitat, l'harmonia que l'acompanya és una roda d'acords habitual que sempre trobem a les cançons pop. Jo també tinc cançons amb aquesta roda d'acords i n'hi ha 50.000 més, i per això... Roda d'acords habitual, t'aturo aquí un moment, és que aquest senyor vol cantar la cançó, eh? Aquest senyor vol cantar la cançó. Tu estàs amb ganes i nosaltres volem que la canti. Exacte. Mira, anem a fer una cosa. És que el que fliparem jo crec que és amb el següent, i és la força que té aquesta cançó per l'idioma, jo crec, per com estructures la melodia. Estic fent l'anticipació a la teva actuació, i per com el pes d'aquests acords posats d'aquesta manera, que aparentment és molt senzilla, fan que giri en aquest sentit tan emocional que té. Perquè vaig a fer un moment la roda d'acords. Tenim això, que fa... Estem fent si sostingut menor, estem fent fa menor, estem fent sol sostingut i estem fent mi bemoll. Què passa? Quina cançó
tan bé té aquests acords, i jo sé que tens ganes de cantar-la, espera perquè arriba el moment, però és que primer vull demostrar una cosa, i és que aquests acords, com dèiem, els trobem a moltes cançons, i és fàcil fer-los servir. Harry Styles fa servir aquests acords per cantar Watermelon Sugar. Sí. Però és que la onda que té Watermelon Sugar no té res a veure amb la teva cançó, que és espectacular. Aquest senyor feia... Tasteless strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high. Clar, això és molt cookie, és molt divertit, és molt fresquet, però no té res a veure amb el que fas tu. I ara sí que t'abano, sisplau, cantem un trosset de la cançó. Let's go. Perquè ens adonem del pes que té la lletra, la melodia i l'emoció que hi poses a l'hora de cantar. No té res a veure. Si podem fer des del Podríem estimar-nos... Let's go. Podríem estimar-nos encara que no sigui de veritat, com una novel·la, com d'aquelles històries. Podríem estimar-nos encara que no sigui de veritat, com una novel·la, com d'aquelles històries. Oh, love from my heart, yeah. Love from my heart, yeah. I've got so much to give, yeah. Love from my heart, love from my heart, love from my heart. Oh, Lord, Lord, so much to give. Love from my heart, love from my heart. Yeah. Uau. Això em referia. És que no puc explicar-ho. És així? No puc explicar-ho jo. És així. Sí, ara ens hem d'aixecar i hem de marxar perquè no hi ha res que podem explicar-ho. És que no cal explicar-ho. S'explica sol. Ja està. Fins aquí la meva aportació. És que no puc dir res més. És increïble. És un plaer. Ets un crac. És que l'atmosfera se te n'emporta. O sigui, ara mateix estem a una altra banda. Ens has transportat a una altra banda que no és on estàvem fins ara. I fixa't, I ara hem de recuperar l'entrevista. I la roda de coses és aquesta. Vull dir que és que la màgia la tens tu. Fixa't, perquè és que és el que... Perdó, insisteixo. És que això és màgia. És que saps què passa? Que és el que vull intentar aconseguir amb un altre estil de música, que és l'afrobeat. Crec que mon germà sempre diu que ell no ho sap explicar bé, però ell el que intenta dir és que cadascú tenim una melodia dins. Ell sempre me diu, i mon germà és la persona amb qui més discuteixo, y sempre me diu, yo escucho otros músicos y tal, bueno, muy bien, no sé qué, pero es que cuando tú cantas me pasa una cosa y tal, no sé què, i s'enfada amb mi. S'enfada amb mi perquè diu que no vol que faci música comercial. Ell no li agrada les meves cançons, perquè són totes comercials. Ell, si faig reggae o gospel, ja està, a sus pies. Llavors, mon germà te diria que cadascú tenim una manera de cantar i de crear inculcat, saps? I, per exemple, si jo te donés Menteix-me, trobaries que l'estàs cantant diferent a com tu la faries quan la crees. Llavors, també si tu... És per això que a vegades, quan no t'ha passat mai que hi ha un cantant molt famós que està cantant una cançó, però trobes un altre cantant amb aquell cantant, perquè ho ha escrit una altra persona, que fa les melodies a la seva manera. I dius, ara entenc com encaixa bé aquesta cançó, que és amb qui l'ha fet. Exacte, exacte. I passa això també, perquè potser jo faria una melodia d'aquesta manera. Sabeu què podríem fer? Podríem crear una cançó al final del programa. Ostres, amb quatre per explicar això. Absolutament, sí. És que crec que és el quatre cop frases, que més haurem jugat en una entrevista. O sigui, com el trencar el guió és això, m'encanta. Jo per això he vingut aquí. Per això com me volíeu explicar algunes coses. És igual, no calia explicar-li per què anava això, perquè va fer el que li donava la gana. Ho fem al final perquè els oients es quedin tota l'entrevista, no? Sí, bien, estratègia, bien. Aquesta és la cosa. És molt difícil ser honest composant? És a dir, tots hem begut, no, musicalment, de molts artistes que ens han agradat molt, que ens han marcat, que ens han fins i tot deixat deixos a nosaltres mateixos quan interpretem les cançons, i a l'hora de composar
A vegades t'hi poses i estic tirant cap aquí, o estic tirant cap a lo comercial, i què hi ha de mi, no?, en això? És a dir, entenc molt bé el que explicaves abans del teu germà. Com arribes al punt de fer una cançó i dir aquesta cançó és honesta amb mi? Això sóc jo. Crec que no és difícil ser honest a l'hora de crear una cançó. Un bon músic, o almenys un músic que de veritat s'hi vol dedicar i sap el camí, no és difícil ser honest. Però la pregunta és, vols ser honest en les teves cançons? Crec que no ven tant. Llavors... Això és veritat. Sí, i és per això que moltíssima gent fugeix. I agafem d'exemple Relsby, que de la música afrourbana, o urbana directament, és el que més m'agrada per l'escala de melodies que estava dient ara. Els meus amics diuen normalment que seguro que l'han hecho daño. No m'ho crec. No m'ho crec. Té un estil d'escriure que connecta amb la gent i no fugeix d'aquest estil. El corazón roto. Un altre amic, Abadi, des de Lleida, un cantant que m'ha sobtat moltíssim els últims anys, té un estil d'escriure parlant dels videojocs. I el seu públic connecta amb ell amb això. Què passa quan aquestes persones volen parlar sobre aigua potable? Què passa quan aquestes persones volen parlar sobre Greenpeace? Sembla que se'n van del seu camí. Possiblement molts d'aquesta gent a la taula, amb la seva família menjant, parlen sobre guerres, parlen sobre injustícies i tot això, però no ho ficaran en les seves lletres, perquè no ven. No ven. I el món és així. Jo, de fet, et volia dir, Kelly, que crec que ja vas tenir una oportunitat de començar la carrera en solitari fa un temps. Crec que hauria ser després de guanyar La Voz, però que vas decidir no fer-ho, que era amb una multinacional, i ara ho estàs fent de manera independent. Llavors, suposo que és per tot això que dius, una mica, per poder ser amo de les teves decisions. Jo recordo que al guanyar La Voz, els primers dies tenia reunions a Madrid. De sobte em trobava amb moltíssim de moviments i tal, vinga, aquí, ruta aquí, allà, i tot això estava compaginant amb la creació del disc de covers, l'últim disc. I he arribat a estar en una sala plena de gent parlant sobre mi, el meu futur, sense voler saber la meva opinió sobre el que estan parlant. I paraules de seduccions i tal, no sé què, no sé quan, sí, segurament, o possiblement si hagués dit sí a tot, estaria entre els noms, sonant a la ràdio cada dia, però jo no estava preparat per això, mai ho estaria i no volia això. Després d'un temps necessitava la carta de llibertat i potser us sobta que pugui parlar de tot això i no m'importa perquè jo no em sento lligat amb ningú. I vaig demanar la carta de llibertat i costava, semblava que aniríem al judici i tal. Clar, perquè tu signes un contracte, no?, d'entrada, quan participes en aquest concurs, que lligue amb això, no? Per sort, el meu contracte va ser una mica diferent, perquè, clar, abans d'entrar els vaig dir que jo entraria amb certes condicions. Llavors, clar, però igualment la gent te vol enganyar. Llavors, vaig trobar la manera de desvincular-me amb aquesta multi i ja està. I el moment en què em sento free i el moment en què anuncio a Coers que no seguiria, he deixat un any per respecte als meus companys, per intentar ficar la meva casa en ordre també, i ara trobo que és el moment. I com previsualitzes aquesta carrera que estàs començant? És a dir, com t'imagines el pròxim any o d'aquí 5 anys, o quina és la teva ambició o què és el que vols aconseguir? Doncs, si te soc honest, no m'agradaria fer concerts. El meu somni és seguir fent concerts. Crec que en directe tinc una força interna que em neix i suposo que connecto més amb la gent. Jo crec que no connecto tant amb la gent a l'estudi, però sí connecto amb la gent en directe. Perquè a l'estudi hi ha unes fórmules que es cal complir. I jo aquests requisits no compleixo, perquè no
no puc fugir de la meva manera de fer les coses. I jo sé com seria la manera de fer les coses perquè t'anés bé en quant a venda de discos i tot això, però no sé si vull sacrificar la meva part sincera, la meva part honesta per aconseguir això. Però també sé que amb treball, amb esforç, amb pencar, picar pedra cada dia i amb amor, perquè tinc molt d'amor i il·lusió per el que estic fent, si l'any que ve aconsegueixo tenir els concerts que estic visualitzant, Coix va créixer per això. En directe la gent venia a veure'ns i flipaven. Crec que puc tornar a aconseguir això en directe. Si no tinc pressa, jo crec que ho puc aconseguir. Que guai. És el que estic visualitzant. No, això m'agrada molt, perquè de vegades no creiem, no?, amb les coses que volem. És que és difícil. I de vegades les temem, fins i tot. Sí, això és veritat. Ara mateix estem tots visualitzant el concert i tenim ganes ja de veure't, Doncs això que us està passant necessitem que li passi a més gent. Exacte. I és a base de fer cada dia. I no passa res, ja arribarà. Carai, vaja, hem d'anar acabant la part així més pura de l'entrevista. No sé si hi ha algun tema que diguis això ho vull comentar. Jo hi ha 50.000 temes que m'agradaria parlar amb el Kelly. És que ens falten moltes hores d'entrevista. Perquè el Kelly, a part, si no el seguiu-lo a les xarxes, perquè fa uns vídeos divertidíssims, fa cantar la gent, busca reaccions de la gent amb les seves cançons. Bueno, no sé, jo només una coseta per dir així. Hi ha poques veus negres a Catalunya que cantin en català, crec. Cada vegada n'hi ha més. Hi ha les Six Sisters, hi ha la Coco Jean Davis cantant en anglès, però hi ha el Lady Sen, que alguna cosa ha fet en català, el Daura Mangara, tot i que és més poeta. Crec que la primera persona que va cantar en català era el Guillem de Fac, això hauria ser els anys 60 o així. I després ho linko amb el discurs de la Yolanda Sey que vas compartir tu mateix, els Gaudí, on parlava de la poca presència, òbviament, d'actors i actrius negres al cinema català. Em falta representació a la cultura catalana, diguéssim, ja no et dic persones negres, sinó no blanques, directament. És que això t'anava a dir. És que és difícil, és un terreny on... És que falta representació bona. Sincerament. M'has parlat abans del teu fill, 13 anys. Què vols que escolti el teu fill? Sincerament. Coses que li pugui educar, per començar. Coses que... Perquè, clar, a casa... tot l'esforç que fas perquè el teu fill vagi pel camí recte, camí no sé què, que no faci les mateixes coses que tu vas fer, que no vols... que tu no vols que ell faci, no? Aquelles coses de les quals no ets tan proud. Quines cançons són les cançons, les idees, perquè el teu fill recapaciti en coses que està fent que no fa bé? Realment, en el sector, en l'àmbit català, en la música, en la nostra indústria, tenim aquestes cançons? És el que deia abans, no ens interessa. No interessa. Ahir vaig fer una reunió amb un noi que m'ajudarà amb la càmera, amb un noi fantàstic, i abans de començar li vaig dir necessito que aquest projecte sigui teu també. I això vol dir que, encara que siguis al càmera, quan escoltis una cançó, vull que em diguis, ostres, aquesta lletra crec que la podem canviar. D'aquesta manera puc connectar amb tu i si connecto amb tu podem treballar bé. Llavors, per haver-li dit això, al final perquè li vam fer una entrevista, en realitat, però al final de l'entrevista em va dir crec que les teves cançons són massa sèries. Sí, em va... I fa molt temps que ho sé, això. Em va dir, clar, és que té 20 anys. El meu públic necessitem coses que no és de veritat. Coses fàcils, sí, no? Fàcils, que no sigui de veritat. Me diu, como si me quieres hablar del micrófono. El micrófono s'ha roto. És veritat, en català ho haguessis fet molt millor, això. Boníssim. Doncs deia això. I clar, què hi ha a la indústria ara mateix? Pues muchos micrófonos s'ha roto. Això és el que hi ha avui en dia, no vull dir noms. I són cançons que jo no escolto. Si jo acabo de dir que la meva creació amb el català és cada vegada millor i m'encanta,
per què no consumeixo cançons en català? Perquè no me connecten aquestes cançons. No me connecten. I és una llàstima. Però és que al final la música també representa el que som. És a dir, potser és que no volem posar-nos amb aquestes camises, no? Amb aquestes cançons que parlen de coses que ens toquen i ens fan mal i, clar, no em toca cap vent que em parlis del micròfon. Sí, sembla que fugim de la realitat. Sí, sembla de que nosaltres mateixos. Sí, volem la fictícia, volem ficció. Les coses fàcils, immediates i... Sí, volem coses que enganxen. Coses que enganxen. I és curiós. La música... Jo crec que la música no serveix tant per enganxar. La música serveix també per reflexionar, però jo crec que no ho aconseguirem mai. No ho aconseguirem. Ja s'ha fet. O sigui, la generació boomer i ja ho han fet, ja està. Ara aquesta generació i la que vindrà, ho sento, la música no serà per educar. Doncs és terrible, perquè quan necessites plorar t'has de posar música de plorar. Sí, I això és una cosa que jo crec que ens ha ajudat una mica a tots, eh? Sí, però bueno, és el que hi ha. Jo, si voleu, us recomano 3 coses relacionades amb el Kelly. Vale? Que si us agrada la música del Kelly Isaiah, faig una mica com l'algoritme de Spotify, però millor, perquè no és intel·ligència artificial, és intel·ligència humana. I, en primer lloc, no puc deixar de recomanar un altre grup de Lleida, que són Renaldo i Clara. Ja, man. I primer perquè són de Lleida, després perquè fan una música superguai. Últimament estan fent coses més electròniques, ballables, molt xules. I l'última cançó, que es diu Nit Tropical, l'últim single, a més, que hi ha 2 featurings de 2 músics marroquins, Sami Galbi i Vendris, que mesclen català i Darija, que crec que és com l'àrab marroquí, que és xulíssim, ¿vale? I aquesta és la primera. La segona és Michael Kiwanuka, que... Sí, no? Vale. Yes. Tu saps de què estic parlant. Qui no sàpiga de qui estic parlant, però hagi vist la sèrie Big Little Lies, a cada capítol sent la cançó Cold Cold Heart a l'opening dels crèdits, i és britànic, de pares ugandesos, amb una veu també superprofunda com el Kelly. A mi em recorda, sobretot en el teu registre més tranqui, més Bill Withers, no? Aquest rotllo. La cançó que ella ha interpretat abans, tinc un vídeo a Instagram que es va fer viral perquè, bueno, un vídeo que vaig dir últimament cantar en català és magnífic per mi, no sé què, no sé quan, estic allà fora de la meva feina, i llavors vaig com tocar per primera vegada Menteix-me de nou, no? La tornada, crec. I analitzava com cada frase i dir, oh, mira com sona això, no sé què, és que és brutal en català això. I els comentaris, un dels comentaris més destacat, pues ficava això de, a mi me recuerda a Michael Kiwanuka. I no ho havia pensat. O sigui, des de llavors dic, hòstia, pues potser té raó amb això. Sí. Doncs mira, Michael Kiwanuka treu aquest 2024 Small Changes, que és el seu quart àlbum. I, finalment, Coers. O sigui, Coers, encara que no sé si segueixen o no segueixen ara, ara mateix no. Però sempre podeu recuperar els discos que tenen, perquè segueix sent la seva veu i segueix sent molt guai. No sé, tenen també moltes col·laboracions amb Macaco, els Catarres, Lil Dami, Adala, Itaca Van, i hi ha algunes versions molt xules també, o sigui que recupereu-los. I no m'allargo més, perquè ha arribat el moment... Podríem fer també un programa de Coers, però... Que bé, És que clar, és que no... Hi ha aquí molta xulla per tan poca, eh? Sí. Hem de continuar amb la calamitat musical. La calamitat musical. Arriba el moment d'explicar intimitats incòmodes, de moment, d'alguns dels grans músics i directors que tots coneixem de la història. De vegades els tenim com endeuats, no? Però no eren ni més ni menys que tu i que jo, gent de carn i os. Vides de vegades força complexes i d'altres eren més aviat persones una mica estranyetes. La cosa, com si jo no ho fos, no? Com si tu no ho fossis tampoc una mica estranyet. La cosa és que explicaré una o diverses anècdotes d'un d'aquests grans de la música i tu, Kelly, hauràs de mirar d'endevinar qui és. Ostres. Et donaré moltes pistes. Vale. I al final, si no... Tot això és, en el fons, perquè tu mentrestant et vagis pensant quina calamitat ens vols explicar. Sí, ja ho sé. Calamitat musical, episodi 5. El rei del mambo is in the house. Corria recent estrenat el segle XX, quan a Àustria va néixer un dels més grans directors d'orquestra de la història. Era
singular, talentós, cregut com ell sol. Això és una opinió personal, però documentada, d'acord? I també era una mica nazi. D'ell s'expliquen anècdotes amunts, com que sempre anava acompanyat del seu assistent i que, quan arribava a un sopar o a un dinar, sempre ho feia de la mateixa manera. L'assistent anunciava la seva arribada i tots els comensals havien d'aixecar-se de la taula i no podien seure fins que ell seiés, com hem fet nosaltres aquí avui amb el Kelly. Un cop asseguts, el ritual del sopar solia ser el mateix. Una sopa sobre taula, amb la mateixa beguda que ell bevia cada nit que feien aquests sopars, i 5 cigarretes, només 5, Hòstia. enceses sempre pel seu assistent. Ell no se n'encenia mai cap. Acabada la última cigarreta, s'aixecava sense acomiadar-se de ningú i marxava per on havia entrat. No sé com ho porteu, però a mi ja em cau una mica gordo aquest tio, ¿vale? També té anècdotes una mica més gracioses, com que per fer càstings anava a veure els possibles cantants quan estaven actuant als teatres o als auditoris, i de fet a Pavarotti, i ho feia disfressat, a Pavarotti el van espiar a l'òpera de Viena disfressat de tirolès, amb una barba postissa i unes ulleres com a de pasta. No eren de pasta abans, es feien de tortugues, això ho sabeu? Amb la closca de la tortuga. En fi, això és una altra història. D'aquest director, que potser comenceu a pensar, a saber qui és, va dirigir la Filharmònica de Berlín durant 35 anys. I d'ell expliquen, quan vas a veure l'auditori principal, expliquen una anècdota, i és que durant un concert no gaire encertat, on una flauta estava sonant molt malament, una persona del públic va insultar el flautista dient una cosa així com «Flautiste! Imbècil!» I ell es va girar, aquest director es va girar, i li va dir «En aquest imbècil li dius flautiste?» Qui creus que pot ser aquest... És un director. És un director d'orquestra molt famós. Clar, normalment parlem de compositors aquí. Ostres. Es deia... És blanca, és una persona blanca. És blanquíssim, Sí. Ostres. rossíssim. Sí. Va morir al 89, si no vaig errada. Tu no havies nascut al 89 encara, no? No. Aquesta joventut. De nom Herbert von Karajan. Herbert es diu? Herbert. Vale, no Herbert. el conec. Herbert von Karajan personatge, no era gaire bon. Aquí, una broma terrible. En fi, Ostres, me recorda una altra persona. qui? Pots estar a la teva llista després. Digue-ho, James digue-ho. Brown. Doncs mira, James Brown no el tinc gaire controlat de Aquest calamitats, el però l'aniré a buscar. És que James Era Brown bastant cabrón amb els era un músics. cabró. Sí. Era un cabró capullo. I ja quan m'has dit lo de Pavarotti, dic... Dic, potser no és James Brown. clar, perquè van tenir un rifirafe, però després eren amics. Oh, wow. No sé, raro. D'aquestes n'han passat unes quantes, Jo avui estava llegint coses del Karajan i va tenir Hòstia. esbatussades físiques amb grans cantants d'òpera. Esbatussades físiques, de cops de Ostres. puny inclosos. I Clar, és tot. que en aquelles èpoques tot era benvingut. Tot anar al tort i al dret. Bé, tot això és perquè ens expliquis ara tu la teua calamitat musical. Sisplau, la pitjor. Digue la pitjor. Volem la de veritat, la intensa, la del salseig. La intensa. No, jo explicaré alguna desgràcia. Hòstia. Desgràcia per en estar Però riurem, desgràcia. o no? Volem riure una mica. Home, claro. No facis I patir, ja després si t'ensenyo les imatges, Vinga, més sisplau, encara. sisplau. Vale, un dia estàvem a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am, els mítics concerts del Coers, que convidàvem un munt de músics importants del nostre país, del nostre petit país, Catalunya, i teníem els Buos, teníem els Doctor Prats, teníem els Catarres, teníem a la Su, teníem a Germà Negre, no em deixa ningú, crec. I, bueno, el concert anava molt bé i tothom estava allí per Coers, era una cosa brutal. I de sobte em tocava fer una cançó salada i tropical, la mítica cançó de Coers. Que no vull viure si no és així. I vinga, convidem a la Su a l'escenari. La Su puja a l'escenari amb mi, comencem a cantar, canta la seva part, la Su, em toca fer a mi la meva part, teníem una part innovada, canviada de la cançó, i era amb cops, tam, tam, tam. Arriba el salt de tam, tam, tam. No sé què va passar, però em va relliscar.
vaig relliscar i vaig caure de l'escenari a baix. Hòstia. Perquè teníem... la nostra ex-road manager va tenir la idea de plastificar el repertori. Ostres, Se fa el repertori. Exacte. Va ser com dibuix animat, com dibuix amb... Saps allò que xafes el plata? Però això fa mal, no? Molt O sigui, que coreografiat. a dalt de l'escenari a baix... Em va fer-hi més el meu l'ego. ego, sí. Sí. Allò, no m'ha De fet mal, no m'ha fet fet, mal. tinc el vídeo i de fet se va sentir el públic tal com... Clar, la cançó fa... You are the one and I wish every night. Pam, pam, Pam! Clar, quan arriba el moment aquest... you are the one and I wish every night. Fa el salt, pam. I caic al terra i m'aixeco ràpid per fer l'altre pam! I tu vas fer el pam al I terra, sí, bàsicament. i se sent el públic que fa... Ah, bien! Sí, brutal. No se m'oblidaran mai. Tothom voldrà venir als teus concerts per veure amb què sorprens, llavors, no? No, Sí. però des de llavors no em vaig caure. No plastifiques ja... No. Va ser una idea que no va durar gaire. Això es fa una vegada i prou. Mare meva, quina barbaritat. Però és que a més els músics de caigudes en teniu unes quantes, Gent que us manteja pel públic, arribeu al final i caieu a Jo terra. vaig veure Dua Lipa caient a Barcelona. Ostres, Mira. Sant Jordi. Clàssic vídeo, sí. Però és que jo he fet de tot de concert. He saltat, salto triple... Què és un salto triple? Pues, al proper concert has de venir. Llavors veuràs, jo em transformo, jo me trec la samarreta i jo crido, canto sense micro i els 4 gats que estan a davant me senten. He fet de tot, he espentat els meus companys, no sé, mon germà m'ha tirat baquetes mentre estem a l'escenari, perquè clar, estem excitats, no? He fet de tot i mai m'he fet mal. Però un dia que faig alguna normal, com saltar, tam com un ball, i vaig caure. Va ser vergonyós, però vergonyós. La vida és així. Ara, nosaltres, per acabar una mica aquest capítol, portem un qüestionari. Un qüestionari relativament ràpid, ¿vale? Ok. Cadascú de nosaltres farà una pregunta i l'has de mirar de respondre amb la màxima brevetat. Let's go. Som-hi, doncs, aquesta traca. Quina cançó voldries que posessin al teu funeral? Oh! Vas fuerte. Oh. He d'anar molt ràpid. Sí. Ho hem d'intentar. La tinc. Tam. So much trouble in the world, so much trouble... Bob Marley. Clàssic. Ostres. Segona pregunta, si fossis un instrument d'orquestra, quin series? I per què? Herbert. Uf. Seria la batuta. Apa. Mira. Ostres. Jugues en una altra lliga, tu, eh? Sí. Seria la batuta. Wow, Aquest tio va a qualsevol lloc i posa les seves normes. Les seves normes, S'ha passat el joc, però ja... Sí, però no voleu saber per què? Doncs M'has vinga. preguntat per què, no? Sí, de fet, sí. Per què creus que seria la batuta? Perquè tu portes la direcció, tu vas al capdavant. No. Això sembla, perquè jo m'adapto en qualsevol lloc. En realitat, la meva naturalesa és estar a la sombra, però no sembla. Vale, la batuta perquè... Per què? Jo crec que és l'únic instrument, si m'equivoco em corregeixes, és l'únic instrument que és capaç de crear sons, melodies, però no ho emet. I això és poderós. Jo crec que això és important. Per això m'agradaria ser batuta. La batuta. Està molt bé. Té un altre avantatge, que és que no pesa i no ocupa. Correcte. I te'l pots portar a la és butxaca fàcil. de darrere, tranquil·lament. Fàcil. No és com I el no fa contrabaix. soroll. No fa soroll. No és prepotent. No. I del moment que s'aixeca t'ha de fer cas tothom. Molt bé. I qualsevol cosa podria ser la batuta. És a dir, tu pots deixar la batuta real a casa amb això, un director pot dirigir. Això també és un missatge de que, si volem, tothom podem ser útil. No, si Uau. és això, si l'entrevista no l'hem de fer nosaltres. No, Vull dir, ja està. mira que fàcil. Bueno, va, que eren Vinga, preguntes seguim. picades. Exacte. Quina Va. és la teva sintonia de dibuixos animats preferida? Ai. O era de petit? What shall I do today? What shall I do today? What shall I do today? What shall I do? Quin és? Què és Que no això? n'ha ni idea. Quina és? No ho sé. Vale, si la faig en castellà, És que em la treus el sabreu. Super 3 i em perdo. Sí.
Señores, les estoy haciendo yo la entrevista, finalmente. ¡Bien! ¡Bien! Toca la melodia per saber quina era, dic, no? Este tío me gusta. És que anava a dir, te la puc cantar sencera i ara d'on era, això d'on era, d'on M'agrada era. que diu, si te la canto en castellà sabreu, i l'has xiulat. O Sí. sigui, Claro, ¿qué quiere que haga? Sí, claro, sí, claro. Un ritual que tinguis abans de sortir a l'escenari. Ah, aquesta és molt fàcil. Molt fàcil. Amb cover sempre resem cantant, entre tots. Sempre cantàvem Praise, give him praise, i ho fem tots junts. Praise. Sí, recordo que hem compartit escenari amb Catarres el primer any de compartir escenari amb ells i estàvem tots, clar, poble espanyol, davant 6.000 persones a punt de cantar i nosaltres fent el ritual sense estrès i tots els de Catarres mirant en plan, uau, què estan fent, saps? I sempre ho hem fet, això. Segona pregunta. Alguna vegada has tingut temptació de copiar algú musicalment? Sí, lo siento. Sí. Sé que ma mare sempre m'ha dit no copies a nadie, però sí. És que costa. És que Bruno Mars Clar. No, era tots mi volem copiar debilitat. Bruno Mars, sí. De petit, Bruno Mars, Déu-n'hi-do. D'adolescent, Bruno Mars, sí. Déu-n'hi-do. Per mi... Som gairebé del mateix any, hem crescut amb les mateixes referències, jo crec que de Bruno Mars ens va venir el moment aquell de dir, uau, jo vull fer aquesta música. T'imagines, jo estava al meu llit i tu al teu llit pensant Bruno Mars. Bruno Mars. Tots hem volgut copiar Bruno Mars. Estava ta mare preguntant... No sé si me l'he imaginat igual que tu, ¿Quién però... es esa chica guapa de tu clase? Tu, Bruno Mars. Va, si no fossis músic, a què et dedicaries? Seria psicòleg. Sí, sí. T'agrada escoltar la teva pròpia música? Te la No. poses sovint? No? I ara et farem una última pregunta, però no la contestos ara, Vale. que és quin és el teu plaer culpable musical? Vale, la contesto després? Vale. El plaer culpable. Un plaer culpable, per si en aquestes alçades hi ha algú que encara no ho sàpio, és aquell caprici que et fa content, aquella coseta que te fa plaer fer, però que t'avergonyes una mica reconèixer que la fas o que l'escoltes, en el cas de ser musical. I mentre penses el teu, Kelly, has de saber que nosaltres avui hem parlat amb el Jair Domínguez, que hauria d'estar escrivint un llibre, però ens ha dit quin era el seu plaer culpable musical. Hola, companys i companyes, com esteu? El meu plaer culpable, i més culpable pels que sabeu que a mi m'agrada el metal, per sobre de totes les coses, és una cançó de la LeAnn Rimes que es diu Blue. No sé si la recordeu, és una cançó meravellosa, és una cançó country, on la LeAnn, que canta molt i molt bé, la coneixeu d'alguna altra cançó, aquesta va ser el seu primer hit, perquè crec que tenia, no sé, 15 o 16 anys, quan va cantar aquesta cançó. És una autèntica horterada country meravellosa, me la poso sempre a tot tall i baixo les finestres quan passo per algun barri xungo, perquè m'agrada veure les cares de la gent, les cares de la gent que està morta per dins i no sap captar la bellesa d'aquest gran tema. Fantàstic. Domínguez, LeAnn Rimes, si algú no la té en ment, Bar Coyote, per favor, feu memòria, Bar Coyote. Sí, de fet, jo aquesta cançó que ha dit ell no la coneixia, però sí que em sonava la clàssica del You can try to resist, to hide from the kids, but you know, can fight the moonlight. Aquesta sí que sona. Sí. Aquesta no és Guilty Pleasure, aquesta és Pleasure i punt. I Blue tampoc és Guilty Pleasure. Blue és una cançó maca de country i ja està. Tenia 14 anys i està molt bé. Ha volgut anar. Molt a favor d'escoltar-la amb les finestres baixades. Clar que sí. Kelly Isaiah. Jo ho tinc. Te toca a tu. Ho tens, eh? Vinga, va. Vinga, sí, va. ho tinc perquè una mica el món urbà i tal, tot i que m'agrada a vegades les sonoritats i aquestes coses, però me sembla a mi que és música massa fàcil, facilona, i, bueno, i moltes vegades no m'agrada escoltar reggaeton, per no dir quasi nunca, però ja ho he dit abans, Relsby m'agrada, jo crec que és una persona diferent i me gusta un rodeo. De fet, m'agrada l'àlbum Afro Love, i em sembla que està molt bé que ell hagi ficat el nom Afro Love, per un respecte cap a la música Afrobeat, per dir, no és una cosa que m'he inventado jo, Afro Love.
M'agrada. Mira, normalment aprofitem el plaer culpable del convidat que ve aquí per fer-li cantar en directe, però aquest cop m'he pres el luxe de poder decidir per tu. I és que hi ha una cosa que m'ha flipat descobrint covers, i és teniu, per mi, el que seria un plaer culpable, que és una versió reggae de Wonderwall, d'Oasis. Oh, yes! I de cop dic, és que què hi ha més plaer culpable per mi d'aquest tema? Ja veus. Enric, i llavors, jo per si un cas t'he portat la lletra. Tens la lletra? Sí. Un trosset. Let's go, okay. Today's gonna be the day. Dale. Right back to you. No, go. Right now, somehow realize what you gotta do. And all the roads we have to walk are winding. And all the lights leads to the blinding. Sí, tu la voz principal? And the many things that I would like to say to you, but I don't know how. Espera per lo que fa. Love of my heart. Yeah. Love of my heart. Yeah. So much to give. Yeah. I've got love from my heart. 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 From my heart. Love from my heart. Yeah, man, Julen. Kelly, Isaiah, moltes gràcies. Yeah, man, gràcies a vosaltres. Que guai. Aquest tio és un crac. No sé quan cobres, però pugeu-li el sou. Escolteu-lo, només de veritat, porta la batuta. És així. Que guai. Kelly, clar, nosaltres ara t'acomiadàvem perquè normalment acomiadem amb això, però tu abans has dit que abans d'acabar el programa havíem de fer una cançó en directe, entre tots. Oh, yes. I'm ready. Tu estàs ready, però jo no sé si nosaltres estem ready. Què hem de fer? A veure... escoltant i no ens esteu veient, heu de saber que el Kelly està apuntant coses a un paper. Podem fer una combi d'anglès i català, et sembla? Perfecte, vinga. Amb foli. I podem fer alguna cosa començant rotllo... 1, 2, 3... Life sucks, and doubts that it is. You know you can trade all you want. La vida pasa así. Vale, la vida pasa así. La vida... Dóna'm paraules, please. Si cantem una cançó en 3 idiomes, serà fàcil acabar cada frase. Això de moment no rima, però... Sí, fica-li com si fos una baixada d'un pont raro. Clar, tu es fas... Si cantem una cançó... No? Has fet? Sí, però ja no me'n recordo el que he fet, així que agafa el que vulguis, Si cantem una cançó en 3 o 4 idiomes, potser ja trobarem tots els sons, els punts i comes. Vale. Sí? I torna un altre cop als mateixos acords. Si cantem una cançó en 3 o 4 idiomes, trobarem cada paraula, tots els punts i cada coma. Vale, m'agrada. 1, 2, 3... Life sucks. Tornem-hi. 1, 2, 3... Entra tu. Life sucks, and how it is. Amb pressa no trobaràs que busques. Si cantem una cançó amb 3 i 4 idiomes, serà fàcil acabar cada frase. Digue-ho tot amb amor, digue-ho tot sense por. Digue-ho tot amb amor, digue-ho tot sense por.
life sucks, and that's how it is sometimes. There's nothing you can do. Digue-ho tot amb il·lusió, digue-ho tot sense por, digue-ho tot. Avui pot ser un gran dia. Yeah, go. Avui pot ser... Amb tots vosaltres, Julet. Kelly. Un gran dia. Heu de fer un disc que es digui Caps de cartell. Oh, yeah! Alguna cosa ha sortit aquí.